Aquesta exposició és un recorregut per la vida i obra de Picasso a través dels ulls de Palau i Fabra. Li devíem aquest recorregut perquè tenim l'obra literària de Palau explicant Picasso, però el que no havíem vist mai era la cuina, el taller de l'alquimista. Fa aquest or, que és una, són més de 20 títols explicant vida i obra de Picasso, donant importància sobretot al vincle als vincles de Picasso amb Catalunya, és el primer a reivindicar-ho. I el que hem fet és una mica extreure algun d'aquests materials del fons de la Fundació. I el que portem aquí és la reconstrucció d'una cartografia picassiana. Comparo el Palau amb una espècie de Sherlock Holmes picassià, perquè ell va al lloc del crim, que d'alguna manera són els escenaris de Màlaga, La Corunya, Barcelona, Madrid, etc. I ell intenta explicar què és el que ha passat allà. I el que ha passat allà és, des que s'ha pintat Ciència i Caritat al carrer de la Plata de Barcelona, un lloc que està documentat aquí fotogràficament, i per cert, on no hi ha cap placa que recordi que el Picasso, el primer taller de la seva vida, el va tenir a Barcelona, i altres llocs com el Bateau Lavoir, que és on Picasso pinta les senyoretes de Vigneau. El que hem fet també és intentar reconstruir aquest diàleg entre Picasso i Palau. Tenim els materials de treball en dues vitrines que hi ha per aquí. Picasso, la manera que té d'expressar-se amb el Palau és per escrit, però també dibuixant. I si Palau ha visitat el Bateau Lavoir i vol saber com és per dins l'estudi on es pinten les senyoretes de Vigneau, el Picasso li respon agafant el paper que té i li dibuixa, i li fa un croquis, i aquí en aquesta exposició tenim aquest croquis. La nostra intenció amb aquesta exposició és que els que vingueu aquí i d'alguna manera coneixeu l'obra de Palau sobre Picasso, que ara sabeu més de com cuinava, de com es feien aquestes recerques. I després, els que no heu llegit el Palau investigador de Picasso, d'aquí sortiu amb ganes de buscar els seus llibres.